El Servei Català de Trànsit va posar en funcionament el passat 30 de gener el tercer tram del sistema de gestió variable de velocitat entre Martorell i la Diagonal de Barcelona. Aquest nou tram s'estén en un recorregut de 23 quilòmetres que inclou 3 carreteres, AP7, AP2 i B23. El sistema de velocitat variable permet en la gestió de qualsevol incidència viària, la reducció i la minimització de les congestions, la millora de la seguretat viària i la reducció de la sinistralitat. Bé, doncs la velocitat variable no és més que una eina que ens permet modificar la velocitat màxima d'una via en funció de diferents aspectes, en funció del trànsit que hi hagi, si tenim problemes meteorològics, si tenim obres, si tenim incidents, doncs totes aquestes situacions permeten que puguem modificar la velocitat màxima de cara o bé a augmentar la seguretat, de cara a disminuir emissions o sobretot de cara a millorar la fluïdesa del trànsit. Perquè el sistema de la velocitat variable pugui calcular la velocitat idònia perquè la circulació de vehicles sigui homogènia, evitant les parades i les engegades, el primer que es necessita és saber l'estat del trànsit, informació que s'aconsegueix amb els equips de control de trànsit que comptabilitzen els vehicles que passen, a quina velocitat i la densitat de vehicles. Aquesta informació s'envia al Centre d'Informació Viària de Catalunya, on un ordinador aglutina tota la informació i via un algoritme matemàtic calcula la velocitat i la publica automàticament a qualsevol dels 234 panells de velocitat variable ubicats entre Martorell i la Diagonal. Al Civicat hi ha l'ordinador que capta la informació de trànsit, la processa i recomana una publicació. També recordem que fa una altra cosa el Civicat, que és informar en el sistema sancionador, perquè una de les coses que també hem après d'Europa és que, esclar, perquè hi hagi un respecte a aquestes velocitats, convé que hi hagi un control. Llavors, clar, si la gent sap que hi ha un control, normalment el respecte és molt més gran. Llavors, en aquest Civicat, el que fem és informar en els ordenadors que estan en contacte amb els radars de dir-los quina és la velocitat que anem publicant perquè els radars es puguin adaptar a aquesta velocitat. La velocitat variable podria oscil·lar entre el valor màxim permès en aquests trams de via, que és de 120, 100 i 80 km/h, i la meitat d'aquest màxim, és a dir, a 60, 50 i 40 km/h. Per tant, els conductors hauran de respectar les limitacions de velocitat publicades en els panells lumínics, ja que aquestes prevalen sobre les senyals fixes, si no podran ser sancionats per qualsevol dels 5 radars ja instal·lats en aquest tram. Aquesta nova instal·lació s'afegeix al sistema de velocitat variable ja existent a la C31 i a la C32, als accessos sud de la ciutat de Barcelona, que es va posar en marxa a principis del 2009. El Pla de Govern 2011-2014 preveu equipar amb velocitat variable tots els accessos a la ciutat de Barcelona,